presentem el nou Pla Estratègic de l'Institut Català d'Oncologia que estableix les prioritats per afrontar els nous reptes i obtenir els millors resultats possibles en la recerca i en l'atenció oncohematològica. Aquest pla ha estat elaborat a partir d'un procés participatiu dels i les professionals, els grups d'interès i els usuaris de la nostra institució. Està basat en 4 eixos estratègics: l'atenció en xarxa, la recerca, el lideratge professional i la perspectiva dels usuaris. El nou pla estratègic es desenvolupa en diferents línies i objectius que tot seguit us presenten diferents professionals de la nostra institució. Maximitzar l'impacte de la prevenció i detecció precoç del càncer en la població. Posicionar l'ICO com a actor clau en matèria de disseny de plans de prevenció i detecció precoç del càncer a Catalunya. Desplegar el programa poblacional del cribatge de càncer de coll uterí. Establir i consolidar les accions necessàries per a l'eliminació del tabaquisme, així com la redesignació de l'ICO com el centre col·laborador de l'OMS en el control del tabac. Plantejar una nova línia de prevenció sobre l'impacte del canvi climàtic en el càncer i fer arribar a la ciutadania aquests missatges de prevenció i cribatge amb l'ajuda d'un entorn digital. Millorar l'organització de l'atenció oncològica, simplificar processos i prioritzar accions que aportin un valor afegit. Afavorir aliances amb hospitals i centres d'atenció primària i sociosanitaris. Promoure l'activitat ambulatòria i acostar l'hospital a domicili. Desenvolupar l'atenció a la llarga supervivència en càncer i el programa d'atenció oncològica integral per a adolescents i joves. Implementar els nous serveis de l'atenció oncològica. Desenvolupar la medicina de precisió d'acord al programa del Sistema de Salut Públic de Catalunya. Impulsar les noves teràpies cel·lulars avançades assistencials de l'atenció oncològica. Contribuir en la definició del model assistencial i organitzatiu de protonteràpia i noves tècniques de radioteràpia adaptativa a Catalunya. I establir criteris per avançar en el procés de decisió per l'adquisició de noves tecnologies. Hem de garantir l'accessibilitat, l'equitat i la qualitat en la prevenció i l'atenció oncològica. Revisar la cartera de serveis i d'indicacions oncològiques a la xarxa. Implementar el model d'hospitalització en xarxa i augmentar la dotació de professionals ICO. Garantir la connexió de la xarxa tecnològica, assegurant la comunicació de les diferents TICs. I optimitzar el registre de l'activitat realitzada a la xarxa i l'enviament a quadre de comandament de l'ICO. Impulsar la col·laboració dels pacients i població de referència per millorar l'atenció. Facilitar la informació i la comunicació, humanitzar els processos d'atenció i promoure la participació dels pacients en la presa de decisions, incorporant la seva opinió i experiència. Promoure la recerca en tots els àmbits en la lluita contra el càncer, posicionar l'ICO a nivell internacional, fomentar la captació de recursos per a la recerca i promoure la visibilitat de la recerca dins de l'ICO. Consolidar les aliances amb els diferents instituts de recerca i millorar l'accessibilitat a les dades, mostres i processos vinculats. Desenvolupar aplicacions d'intel·ligència artificial per a la predicció de la resposta terapèutica. Desplegar els projectes dels registres del càncer hereditari, el programa de teràpies cel·lulars immunes avançades i el de noves tecnologies en desenvolupament. Aprenentatge i empoderament professional. Impulsar el desenvolupament professional, la gestió del talent i el lideratge intern. Desenvolupar el model de gestió de competències i la trajectòria professional, així com fidelitzar i atraure talent, promovent el lideratge i empoderament i cuidant la salut i benestar dels nostres professionals. Establint també aliances de progrés amb la representació dels treballadors i les treballadores. Promoure la docència en coordinació amb les universitats en el grau i en la formació postgraduada especialitzada en càncer. Potenciar la participació docent de la formació de pregrau i postgrau. Donar visibilitat a l'ecosistema de l'aprenentatge i integrar la difusió de l'activitat docent en el pla de comunicació de l'ICO. Així com potenciar i facilitar la formació de docents. Consolidar la institució com un referent de coneixement i ciència integrant els professionals, amb l'objectiu de millorar la reputació institucional i donar visibilitat al model en xarxa de l'ICO, redefinir la nova imatge corporativa i treballar la comunicació per a la captació de fons per la recerca, la captació de talents i el posicionament institucional. Garantir la sostenibilitat i millorar els processos de gestió. Impulsar l'acreditació OECI de Comprehensive Cancer Center i del programa CRANE per a la creació d'una xarxa europea de centres integrals de càncer.
digitalitzar els processos de gestió i millorar l'obtenció i l'accés als indicadors de gestió. Mantenir el lideratge en la gestió del medicament, així com impulsar l'orientació mediambiental en la gestió de recursos i l'acció climàtica.